Molt bé. Ho trobo perfecte. Aquest és el grau de tolerància que teniu. Ho trobo perfecte. Sí, senyor, jo puc, en un espai públic puc filmar el que vulgui. Si no li agrada, marxi-se d'aquí. Sí, senyor. Puc posar el que vulgui perquè tant és seu com meu. I això que està fent m'ho està robant, perquè això ho he pagat jo. I si vostè me'l treu, me l'està robant. El que passa és que no té respecte. El que passa és que vostè no té respecte. Ara, que ho farem viral. Ho farem viral i tota l'escala sabrà quin tipus de persona és. Miri que maco. Ara agafa i se'n va, Ara ja se'n va. Apadeu, Fins d'aquí una estona, que el tornarem a posar. A mitja hora torna a ser-hi, A mitja hora torna a ser-hi, no ens cansarem. Vostès es cansaran abans. Vostès es cansaran abans que nosaltres. Apadeu, Visca la terra!